d'ella, i de fet l'Assumpció va proposar la Joan Baez com a cantautora, no?, de lluita, de batalla, i un mica que sempre ha estat al peu del canó defensant moltes causes, per això vam pensar que era dient de poder triar el repertori de la Joan Baez. Ara farem una peça que és Nicola Embart. Nicola Embart explica la història de dues persones, dos homes italians que vivien als Estats Units, que militaven en l'anarquisme i van ser acusats d'un robatori i van ser condemnats a mort. Estem parlant de l'any 1927, si no recordo malament, i forces anys després el governador de l'estat on van ser condemnats a mort va restituir una mica la seva memòria perquè va quedar demostrat que s'havia fet un judici sense garanties. Per tant, se'ls havia acusat i sentenciat a mort, no perquè quedés provat que havien participat en aquest robatori, sinó probablement per la seva tendència política que no interessava en aquell moment. Se'n va fer una ppelícula que la va dirigir l'Ennio Morricone, si no recordo malament, i una de les cançons de la pel·lícula és la que cantarem i la Joan Baez hi va posar la lletra. Per tant, hem trobat malauradament moltes similituds en el moment actual amb aquest judici farsa que estem vivint i per això doncs l'hem volgut també compartir amb vosaltres. Thank you.